Jesus! Olha o céu! Que medo da vida! Nossa, João! Oi! Peixe 1! Peixe 2! Não estava! João, pera! Sí. Per què no li poseu Joan primer i Joan segon? I aleshores ja serem 5 Joans. Tu ets democràtic? Jo faig veure que ho soc. Jo no toco una urna ni per casualitat, només el dia d'anar a votar. Tu tens mascotes o algo? Sí, tinc què? Mascotes. Què són mascotes? Jo faig el passeït aquest de James Bond i tu dius, em dic Bond, James Bond, però amb la veu de Woody Allen. Bond. Bon, em dic James Bond. Fills n'has tingut? Fills, sí. I has just posat un nom? Es va triar la meva dona. Oh. Què és això? Què és això? Això què és aquesta urna? Oh, mare meva, Joan Pere, quina il·lusió! M'he impressionat. És que... Home, a mi també. El noi aquell, que sembla l'Scooby-Doo. El Joan Petit? Sí. Que no fregues plats a casa? No, mai. Que tens rentadora? Una senyora. I, oi, oh, esa voz. Digo, oi, oh, cómo se parece a la de Eduardo Punset. Es el propietario el que elige los nombres y son los nombres los que elige el propietario, los nombres, fin de la cita. Aquí no hi ha manera de posar-se d'acord.